Hola a tothom! Avui anem a aprendre els mesos de l'any en català. Comencem! Enero, en català, es diu gener. Febrero, en català, es diu febrer. Marzo, en català, es diu març. Abril, en català, es diu igual, abril. Mayo, en català, es diu maig. Junio, en català, es diu juny. Julio, en català, es diu juliol. Agosto, en català, es diu agost. Septiembre, en català, es diu setembre. Octubre, en català, es diu igual, octubre. Noviembre es diu novembre. I diciembre es diu desembre. Ara et toca a tu traduir. Pots agafar un full i traduir tots els mesos. Enero en català és febrero, marzo, abril, mayo, junio, julio, agosto, septiembre, octubre, noviembre i diciembre. Pots pausar el vídeo i quan ho tinguis comprovar les solucions. Enero, en català, es diu gener. Febrero, en català, es diu febrer. Marzo, en català, és març. Abril, en català, és igual, abril. Mayo, en català, és maig. Junio és juny. Julio és juliol. Agosto és agost. Septiembre és setembre. Octubre és igual, octubre. Noviembre és novembre i diciembre és desembre. I recorda que si vols molts més exercicis per practicar i aprendre català al teu ritme, ens trobaràs a profedecatalà.com. Ens veiem a dins. Adeu!